Hola, què tal? Avui us vull ensenyar a fer pintura que creix. Per fer-la necessitem una tassa de farina, 3 cullerades de llevat en pols, una cullerada de sal, aigua, colorant alimentari i després també o mànigues pastisseres o, si teniu, xeringues de decorar. El primer que farem serà ficar la farina a un recipient més gran. Afegirem les 3 cullerades de llevat. I la sal. Ara afegim aigua i comencem a barrejar. Jo l'he deixat així. Ara separarem la massa en diferents bols per poder barrejar-lo amb el colorant alimentari. Quan ja tenim els colors desitjats, és el moment de ficar la massa a la màniga pastissera o a la xeringa de decoració. Si fiqueu a la màniga pastissera, ho fiqueu per aquí, com sempre, apreteu fins al final i quan acabeu i tingueu tota la massa dins, feu un nus o poseu una pinça. Després fem un forat petit a la punta i ja podem dibuixar. Jo faré servir la xeringa.
el nostre dibuix ha quedat així. Però a què ens referíem quan dèiem que la pintura creix? Anem a veure. Després de ficar la pintura entre 30 i 60 segons al microones, es solidifica i agafa relleu. I a part, olora genial. Espero que us hagi agradat. A mi se m'ha robat una miqueta el paper, però l'havia fet molt líquida. I aquí teniu pintura comestible que quan s'eixuga creix. Vinga, fins un altre dia.